Els assessoraments de les coses que més m'agrada perquè és poder entrar dins de les entranyes d'una escola on hi ha tantes relacions humanes, on hi ha un equip, on hi ha tants infants, famílies, on hi passen tantes coses cada dia i conèixer realment com s'hi viu, com s'hi aprèn, observar molt, aprendre'n molt per poder fer un bon anàlisi i poder fer un retorn al claustre, a l'equip de mestres que estigui interessat en tenir una mirada externa, com una consultoria. M'ha agradat moltíssim que entrés a les aules, que es mirés amb molt de carinyo i atenció als nens, als espais, tot el que teníem. Ens ha portat una informació molt valuosa. Sembrant llavors és el meu projecte professional en què principalment em dedico a fer formació als mestres i assessoraments en centre, equips de mestres, a part també de tallers amb infants i de divulgar l'educació des de diferents canals amb una mirada molt treballada. Soc mestra i assessora educativa i avui us parlaré dels assessoraments en centre. Ens trobem amb el vostre equip, amb la diversitat de la vostra gent i parlem d'ara, avui i aquí, com som, què podem fer, quins recursos tenim i com ho podem sostenir. Nosaltres en el seu moment ens vam plantejar una educació més viva i amb la Gisela les coses van posar en ordre. Amb ella, amb el seu acompanyament, vam veure que no estàvem tan malament, que fèiem coses molt ben fetes, que faltava ajustar-ho una miqueta i fer-ho extensiu i vinculant a la resta del claustre. I això amb ella ho vam aconseguir. Va ser com un reforçar la nostra autoestima, veure que aquí al Raval també es podien fer coses molt maques i gràcies a ella tots ens ho vam creure. De fet, va ser molt divertit perquè ens ho vam creure. Gent que era molt escèptica va acceptar i vam tirar endavant fins al dia d'avui, que estem en aquesta línia i amb aquesta línia ja hem traspassat fronteres, ja estem en una versió molt més viva, més projectada, més de cara a aquestes necessitats de la nostra canalla. Acompanyar equips d'escoles per poder millorar l'escola, per fer-la un lloc més bonic, on s'hi aprengui millor i on l'experiència escolar sigui un camí de benestar i d'alegria per tots i totes aquelles que hi passen, des d'aquesta inclusió de fer una escola on tothom trobi la seva manera de ser, la seva manera d'investigar el món, la seva manera d'aprendre. Des d'aquesta ambició ofereixo assessoraments o formacions en centre als claustres que estan disposats a treballar durant un curs o durant uns mesos un canvi de mirada o analitzar allò que fan i com ho fan i per què ho fan i després, a partir de la demanda que hi ha, poder ajudar-los i encaminar-los a fer algun canvi, alguna mirada. De vegades és només moure alguna cosa de lloc, de vegades és moure un horari, de vegades és fer un canvi de xip i de vegades és una cosa més complexa, estructural i que hi ens hem de posar mans a l'obra. Per això sempre demano un gran compromís per part dels i les mestres per poder fer aquest canvi de mirada i aquest paradigma. Poder participar a l'equip en la formació de la Gisela ens ha obert a una nova manera d'acompanyar els infants. Només fent petits canvis proposats per ella, obrint la mirada a nous funcionaments, escoltant i sentint el nostre fer, cercant la coherència amb la línia d'escola, la Gisela ens ha ajudat a fer el clic per anar construint el propi camí. I això primerament em permet treballar amb tot l'equip i veure quina diversitat hi ha, com som, quines idees tenim, quines expectatives, quines pors, quins recels, com tot l'equip es pot anar col·laborativament trobant per fer aquest canvi de mirada o per assumir allò que es vol fer, allò que es vol aconseguir. Malgrat que al principi va ser difícil, ja que els canvis costen, estem molt contents i contentes d'haver apostat per aquest assessorament, perquè ens ha permès fer un canvi metodològic amb il·lusió i consciència del que fem i de pel què ho fem, i ens permet fer un treball més profund com a mestre i com a equip. Com a formadora m'ha agradat molt la mirada que té i com sap descriure tot allò que fas i aprofitar-ho per fer-te preguntes que et generin necessitat de canvis i coses noves. Va plantar una llavor a l'equip i a cadascú de nosaltres, que creix amb força i entusiasme per la nostra tasca com a mestres. Si sou un equip de mestres amb ganes d'explorar, d'aprendre, de que us vingui una mirada fresca des de fora, que us aporti noves inspiracions, que miri amb una mirada no jutjadora d'allò que feu, com treballeu, com aprenen els vostres nens i nenes, doncs estic disponible i només heu de demanar una formació. Gràcies.